Estava aquí, us estàvem buscant. Sí, com que són festes, amb els nens de Balmandir, que en nepalí vol dir temple del nen, hem decidit fer-vos un regal. Així que ara... silenci, que estan dormint. Bon dia, són les 6 del matí. Ens toca llevar-nos. Quan sortim del llit, les tídits els tenen el té preparat. Ara ens toca estudiar i posar-nos guapos per anar al col·le. A les 4 tenim temps per jugar a ping-pong, futbol, badminton... Per escalfar-nos a la llar de foc. Fem música. Cuidem dels animals. Ajudem a les didis. I també cuinem, que ens encanta. Quan se'n va el sol, és l'hora del d'alba. Després fem els deures i mirem un documental. Però això no és tot. Els dissabtes també fem feina a l'hort. Anem d'excursió i disfrutem del dia que el tenim lliure! Doncs aquest ha estat el nostre petit regal. Yes, it is our little present. It is made with love. Quina bona, ensenya'm si bona, hola, bona. I ara només queda un missatge per donar-vos. Hola, Cesar!